i aplicacions web. Els alumnes de quart d'ESO de l'Escola Virolai presenten les seves conclusions del projecte La ciutat on vull viure, una iniciativa pilot on els joves han recollit propostes per millorar el funcionament de la ciutat. El que ens van demanar en aquest projecte en especial va ser que féssim propostes però amb empatia, pensant en els altres i pensant quins problemes solventava aquesta proposta, quins problemes solventava els altres. Afegir plaques pisoelèctriques a les carreteres i a les discoteques perquè trepitjar i caminar doncs, que es pogués generar energia, posar també turbines al clavegueram per crear energia a partir de les turbines amb l'aigua, també posar una xarxa de wifi molt més extensa. Després la resta es va fer 20. Per arribar a idear aquestes propostes i d'altres, la 60ena d'alumnes han treballat durant 5 mesos en diferents sessions on exposaven solucions i alternatives. A més, també han comptat amb el suport de tècnics experts en diferents àmbits, un procés que els ha servit per comprendre millor la complexitat del funcionament d'una ciutat. Les propostes que han fet crec que els hi plantegen una possibilitat de que la ciutat sigui més propera a tothom, no? Una ciutat que realment intenta resoldre els problemes de les persones. La valoració és realment positiva, han fet aportacions molt interessants, innovadores, que és el que toca, ens aporten una manera de veure diferent i que s'ha de tenir en compte perquè viuen a Barcelona i per tant la ciutat també és d'ells. Aquest projecte pilot vol impulsar la participació ciutadana entre els joves, una iniciativa que es podria estendre a altres centres de la ciutat.